Des de la implantació del porta a porta, Santpedor ha millorat de manera constant la recollida selectiva, assolint l'any 2025 un 83,5% de recollida selectiva. Però cal seguir millorant i per ajudar a que sigui possible, s'implantarà la taxa justa. La taxa justa és un sistema que adapta el cost de la taxa de residus al comportament responsable dels veïns i veïnes del municipi, així com de les activitats comercials. La taxa justa s'aplica per incentivar que les llars i activitats comercials redueixin la generació de residus i reutilitzin els productes sempre que sigui possible, fomentant hàbits més sostenibles, garantint una gestió més eficient i equitativa. Les directives europees i la legislació catalana estableixen objectius cada vegada més exigents que obliguen els municipis a cobrir el cost net del servei amb la taxa d'escombraries. Actualment, la fórmula més equitativa és la taxa justa. La taxa combina una quota fixa i una quota variable, tant per a llars com per a comerços, vinculada a l'ús del servei i a com es gestionen els residus. La taxa justa domèstica del 2026 es compon d'una quota fixa i una quota variable. La quota fixa depèn de la tipologia de l'habitatge i es recapta l'any 2026. La quota variable només s'aplica als habitatges amb servei de recollida porta a porta i es cobrarà amb la quota fixa del 2027. La quota variable penalitza la manca d'elements d'aportació domiciliaris i també varia en funció de l'ús de serveis complementaris com l'àrea d'emergència i les sol·licituds anuals de recollida de restes vegetals porta a porta. La taxa justa comercial 2026 també es divideix en una quota fixa que es determina segons el tipus d'activitat comercial i una quota variable que depèn de la generació anual de cada fracció. La generació de la fracció resta penalitza i fa augmentar el cost del servei, mentre que la correcta separació de l'orgànica, els envasos i el paper cartró genera reduccions en la quota variable. D'aquesta manera es fomenta una millor separació dels residus per part de la ciutadania i de les activitats comercials. Millorar la recollida selectiva és senzill. Cal disposar del material necessari, cubells i targeta dels usuaris domiciliaris, i els elements d'aportació per les activitats comercials. També cal treure els residus seguint el calendari i reduir al màxim la generació de resta. Si separem bé, hi guanyem tots. Per més informació, dirigiu-vos a l'oficina del reciclatge.